Què expletiu o què ponderatiu? Benvolguts encuriosits a tota persona encuriosida. Què expletiu o què ponderatiu? Tots dos sense accent. El què expletiu no aporta significat, sinó expressivitat. El què expletiu es pronuncia, s'entona. Ambivo emocional. Per exemple, qui aniràs a la festa? I el què ponderatiu és per expressar èmfasi. Que estrany, hauria d'haver arribat fa 10 minuts. I traduirem En escena, el vocabulari juernes per dijondres, bejoven per jovell o jovella, toma esa, zasca, en toda la boca, per ñascoca, ñascoco, ñascoca. Que el coneixes? Sí, tenim una amistat comuna. Que vindràs més tard? I ara tinc l'agenda tan atapeïda que no puc fer-m'hi cap buit. Que te l'estimes? I ara, si amb prou feines el conec? I ara, si amb prou feines la conec? Que no aniràs a la festa? Ja no sé encara, estic pegant voltes a què fer. Que bé que t'organitzes, no cal que ho digues. Que ni de gent, Veig així n'hi ha. Que bé, demà per fi és dijondres. Vaig a fer plans. Jo no crec que vaig a fer res. Em sent una miqueta jovell. Ets en Jovella? Jo, vella? No, però vella sí. Saps què? Que el nostre centre ha estat classificat a la final de la Lliga de Debat enguany! Ja, escolta!